Per què creus que aquests castellanoparlants no volen que hi hagi un Twitter en català o siguin tan negatius? Per què acabes de comentar? Bé, qualsevol cosa que tingui a veure amb la nostra... amb diferenciar la nostra comunitat lingüística i marcar la seva singularitat sempre té un índex de rebuig determinat amb la resta de l'Estat, i això és una cosa que la qual estem acostumats a conviure. De fet, hi ha personatges populars que ens consta a tots que tenen, bueno, doncs que tenen una certa sensibilitat cap al català, però que no la manifesten públicament perquè una part important del seu mercat, diguéssim, dels seus seguidors, dels seus espectadors o dels seus fans són hispanoparlants, i els hispanoparlants normalment s'agafen molt malament. Hi ha una part dels hispanoparlants que s'agafen molt malament que tu manifestis, que tu et manifestis amb el teu idioma. Vull dir, és allò que algú ve a casa i veu que tu li dius, que tu parles, li dius coses en català al teu gat, i et diu: com és que li parles en català al teu gat? Diu: no, li parlo en català al meu gat perquè és l'idioma que jo parlo, no? Igual que, bueno, és l'habitual d'això. No ens ha de fer patir gens. Vull dir. Però està clar que si a Twitter, a la seu de Twitter, no hi ha ningú que sigui sensible, que sigui coneixedor de la particularitat lingüística catalana, de la particularitat nacional, per què no dir-ho, per això ens costa més. Vull dir que si les persones que s'ocupen de decidir quins són els idiomes prioritaris per Twitter veuen, com a molt saben que Catalunya forma part de l'Estat espanyol i saben que l'Estat espanyol es parla espanyol, si ningú els explica què és Catalunya, que és el que estem intentant, que és el que portem fent temps, diran el que s'acostuma a dir en aquests casos, és que no parlen espanyol a Catalunya. Doncs llavors ja en tenen prou amb el Twitter en espanyol. S'ha de dir també, i una cosa que em sembla bastant important, que el fet de tenir la web de Twitter, la web, i quan dic de la traducció de la web de Twitter, parlo de la traducció de la web, traducció de les aplicacions mòbils, de diferents vistes que té Twitter, que ofereix als usuaris, això és el primer pas i no, probablement no és el més important. El que jo reclamava en un article de l'últim dia del 2009 a La Vanguardia era que un servei com Twitter, que aspira a ser global, hauria d'anar un pas més enllà i introduir una cosa que encara no té i que no tenen ni ells ni la seva competència com Facebook, que és que tu, quan escrius una cosa a Twitter, puguis indicar en quin idioma l'estàs escrivint. Twitter no sap en quin idioma estàs escrivint. En tot cas, ho pot arribar a endevinar algun tipus de software, però en principi és exact. Tu, quan escrius a Twitter, escrius igual un tuit, una piulada en anglès, una piulada en espanyol, una piulada en català, en alemany, en japonès, en el que sigui. Jo crec que amb aquests serveis que estan fets tots pensats des de San Francisco, vull dir que tot el que vagi més enllà de l'anglès per ells ja és un avanç, haurien de considerar el fet de que potser tu pots voler piular en uns casos en espanyol, en altres en català, en altres en anglès, i hauries de poder dir: doncs aquest tuit, això que vaig escriure ho vaig escriure en espanyol, o això que vaig escriure ho vaig escriure en català. I els teus seguidors, la gent que se subscriu al que tu expliques a Twitter, hauria de poder triar amb quins idiomes et vol llegir. Llavors no hi hauria cap problema amb que jo et piulés en català. Si algú només em pot llegir en espanyol, només llegiria els meus, hauria de poder llegir només els meus tuits en espanyols, i així evitaríem doncs trepitjar cap ull de poll, que és una cosa que hi ha gent que és molt molt susceptible, no? Com has comentat abans, va haver una bona resposta a la piulada massiva el 17 de setembre. Sí. És a dir, diríem... Jo tinc els meus dubtes de que aquestes piulades massives siguin útils. Però en qualsevol cas, em sembla que són, el valor que tenen és que demostren que hi ha un col·lectiu important de gent que és sensible a aquest tema i que vol tenir el Twitter en català. No tinc els meus dubtes de que sigui la forma més efectiva de pressionar Twitter. Però almenys demostra que la població catalana vol aquest Twitter en català, no? El que demostra és que hi ha molta gent que és usuari de Twitter que voldria tenir el Twitter traduït al català. De fet, el mateix conseller delegat de Twitter, poc després de dir-nos públicament tindreu Twitter en català, algú del meu equip es posarà en contacte amb vosaltres, cosa que vam fer, però no han passat massa d'aquí, va fer una altra piulada que a mi em va semblar molt més significativa, i es va dir: si tota la gent que reclama hi ha tanta gent que reclama el Twitter en català, que si quan l'obrim la traducció es posen tots a traduir, tindrem el Twitter en català molt ràpid i serà excel·lent. I això em sembla molt més significatiu, i a més és que crec que és així. Vull dir que en el moment en què Twitter
obri la possibilitat de traduir al català, cosa que amb ells ja no els hi costa res. Vull dir, quan estaven obrint els primers idiomes a la traducció era una cosa bastant artesanal, i ens ho van explicar, mira, que el sistema de traducció l'estem polint i tot això. Amb el moment en què ja s'han pogut fer 17 idiomes i se'n poden traduir 6 més, vol dir que el sistema de traducció és molt estable, i com que a més a Twitter no li costa pràcticament res, perquè són els propis usuaris els que fan la traducció, seria tan senzill com afegir un 18è o un 24è idioma. Vull dir que és senzillament que hi ha algú que té interès en no apretar el botó vermell perquè nosaltres ens ho traduïm. I això és superar aquesta pressió, encara que només sigui fent la mosca collonera com estem acostumats els catalans, és el que ha de ser l'objectiu durant les pròximes setmanes i mesos. En la campanya del Twitter en català, sí. Ara mateix, què teniu previst que va al futur? Quines campanyes, actes o... A veure, primer, deixar clar un parell de coses. Una, el fet de dir teniu seria una mica enganyós. O sigui, no hi ha una organització, no hi ha un col·lectiu organitzat que reclami el Twitter en català. Jo vaig iniciar una campanya fa 2 anys, una campanya que ha tingut, doncs, ha anat creixent amb intensitat. Hi ha hagut moments en els quals ha estat més baixa, hi ha hagut moments en els quals ha tingut més seguiment. I d'alguna manera, quan algú pensa en accions per reclamar el Twitter en català, o em consulta a mi o me les proposa a mi. Però vull dir que tothom és lliure de fer accions per demanar el Twitter en català. Insisteixo, les piulades massives no estan convocades per mi i jo no tinc intenció de convocar-ne cap, perquè no em sembla que siguin especialment útils, malgrat que quan algú convoca una piulada massiva no només hi participo, sinó que intento ajudar fent recomanacions sobre quina és la millor manera de participar-hi. El que sí que és cert és que en aquests darrers mesos, a mesura que s'ha anat intensificant la pressió popular, hi ha hagut institucions i organismes i entitats i particulars que s'han adreçat oferint la seva col·laboració. I l'única cosa que puc dir en aquest moment, puc dir un parell de coses, puc dir que 3 de les 4 entitats principals del país han manifestat públicament el seu suport al Twitter en català. Quan dic tres de les quatre, em refereixo aquí al Barça, el Barça, la Generalitat de Catalunya i TV3 han demanat públicament el Twitter en català i s'han ofert a col·laborar-hi. I això és, penso que és important. I llavors, a més de tot això, darrerament estic mantenint converses amb aquestes i altres entitats per tractar de coordinar una estratègia comuna de pressió en futures accions. Durant les pròximes setmanes, jo espero veure alguna acció, o sigui, espero poder proposar alguna altra opció col·lectiva als usuaris de Twitter. Espero alguna reacció per part de Twitter més enllà de les que han tingut fins ara, i també s'ha de dir que el fet de que no es vegi de que no hi hagi iniciatives públiques, no vol dir que no hi estigui treballant. Vull dir, és a dir, jo continuo parlant amb privat amb persones dins de Twitter i de fora de Twitter per veure quina és la millor manera de que això arribi a terme. Jo, la meva previsió és que tindrem Twitter en català, haurem trigat més del que ens hagués agradat, però jo la meva previsió és que el tindrem, doncs, pel febrer del 2012. Sí, que ja gairebé dintre de poc. Jo crec que cada cop tenim més a prop el Twitter en català, el que el tenim molt més a prop que fa 2 anys, que és quan a Twitter no havien sentit a parlar mai del que era el català, però que tampoc, vull dir que ja a mi m'agradaria naturalment que aquestes coses, que això anés molt més ràpid. Crec que no hem de baixar la guàrdia, vull dir que el fet de que, una cosa molt important és que encara que en algun moment hagueu piulat amb Twitter en català, crec que és molt important que torneu a fer-ho, a piular, i a més que ho feu a través de la petició formal que jo vaig iniciar i que continua oberta, que és aquesta que recull adhesions. Allà trobareu una explicació de per què això és més efectiu que participar en una piulada massiva. I que amb aquesta pressió crec que acabarem aconseguint-ho. Vull dir que no, es tracta de no baixar la guàrdia i que fins que hi hagi el que tots desitgem, que és que Twitter finalment obri als usuaris la possibilitat de traduir-nos la plataforma al nostre idioma. I ja per acabar, encara que ja ho has dit,
què podríem fer els televidents que estan ara mirant aquesta entrevista sí. per col·laborar amb aquesta campanya del Twitter en català. A veure, els televidents poden fer, si són usuaris... És important que per participar en això, de fet, s'ha de ser usuari de Twitter, perquè el mitjà, curiosament, té molta lògica, el mitjà amb el qual, de comunicació amb el qual són més receptius els senyors de Twitter és el propi Twitter. O sigui que pràcticament totes les accions que es facin s'han de fer dins de la plataforma Twitter i utilitzant les eines de comunicació que proporciona Twitter. Llavors, la meva recomanació és, si hi ha algun televident que té relació amb alguna entitat, hi ha algun televident que té una gran popularitat a Twitter, doncs que s'afegeixi a la campanya. Si hi ha algun televident que té alguna relació amb alguna entitat que té molts seguidors a Twitter, que s'afegeixi a la campanya. En qualsevol cas, encara que totes les adhesions són benvingudes, sigui quina sigui la quantitat de seguidors que tinguin. Vull dir que una adhesió individual és tan important com qualsevol altra, el que passa és que les adhesions dels personatges populars a Twitter es propaguen molt més ràpid, lògicament. Llavors acaba tenint més conseqüències perquè genera més adhesions el fet de que s'hi afegeixi un usuari de Twitter amb 50.000 seguidors que un usuari que en té 50, però totes són igual de benvingudes i de valorades. No? I això es canalitza entrant a la pàgina web http://act.li/ns, si podem posar-ho, sobreposar-ho en pantalla perquè a la gent li resulti més fàcil de llegir, i signant amb el teu usuari de Twitter la petició formal als tres màxims directius de Twitter perquè ens deixin tenir el Twitter en català. Això acaba generant dues coses. Un tuit, una piulada pròpia teva als teus seguidors explicant que vols el Twitter en català i convidant-los a demanar-lo ells també. I dos, un missatge amb els tres màxims directius de Twitter amb el qual els estàs explicant que vols el Twitter en català. Això queda comptabilitzat fora de Twitter. Vol dir que Twitter no pot falsejar les respostes i dir que no hi ha ningú, hi ha molt poca gent que ho demana, perquè com que som nosaltres els que contem quanta gent s'hi està adherint, no ens poden enganyar, perquè les dades les tenim nosaltres i no només ells. I aquesta és la manera que jo proposo que els usuaris de Twitter catalans continuïn fent servir per reclamar el que ens sembla de justícia tenir. No? I ja tenim amb altres idiomes, i tenim amb altres serveis, com Google, YouTube o Facebook, per exemple. Doncs moltes gràcies per haver vingut, haver-nos informat sobre aquesta xarxa social, el Twitter, i esperem que finalment puguem tenir un Twitter en català i que puguem tornar a venir a Telecardeu a explicar-ho. Sí, correcte. Doncs moltes gràcies per haver vingut al nostre plató i fins aquí l'entrevista. Molt bona nit a tothom.